Alguna cosa no encaixa en aquesta pintura de Kerry James Marshall que retrata l'activista antiesclavista David Walker i que obre l'exposició. Aquest home tan elegant és negre, una cosa molt inusual en l'art occidental. L'artista sap que són imatges que impacten i les ha creat precisament perquè vol que deixin de ser sorprenents. Jo genero imatges que tu no veuries si jo no les fes. Crec que són imatges que és necessari que es vegin més sovint, perquè sota el meu punt de vista hauríem de convertir-se en ordinàries i així deixar de ser excepcionals. La retrospectiva que es pot veure a la Fundació Antoni Tàpies és la primera exposició que es fa a Espanya de l'artista nord-americà i recull treballs dels darrers 30 anys. Les obres, en aparença, són molt diferents a les d'Antoni Tàpies, però els dos artistes tenen molt en comú, perquè han entrat a la història de l'art amb l'objectiu de transformar-la. És una exposició que entra dins de la programació de la Fundació, que es dedica a qüestionar el que determina la història de l'art i també el que qüestiona les normes acadèmiques de la història de l'art. Imatge rere imatge, l'espectador es va adonant que l'art que ha vist abans d'entrar a la sala està sotmès a normes pensades per blancs. Tires còmiques amb astronautes negres o una creació amb grans segells que estampen missatges reivindicatius. Marshall explora múltiples formats per mostrar que els col·lectius marginals són invisibles en totes les representacions de l'art occidental.